al seu taller. Les grans obres que Enric Monjo realitzà exigien un complex procés creatiu. El primer pas consistia en recollir documentació gràfica, plànols i prendre mides per poder elaborar esbossos de fang i maquetes a escala, per fer enguix els diferents elements que formaven el tot de l'obra per a reproduir-ho, finalment, amb els materials definitius. Enric Monjo no hagués pogut fer una producció tan prolífica sense les persones que van col·laborar i treballar al seu taller. Volem reconèixer la tasca de totes elles, algunes de les quals van ser Carles Ferrer, José Ángel Buscaglia, José Ángel Borina, María Luisa Granero, Josep Martí Sabé, Martirià Mas de Vall, Ricard Corberó, Francesc Carulla, Francesc Torres Monsó, Josep Maria Subiracs, Ferran Ventura, Apel·les Fenosa, Antoni Boleda.